Àtoms, cristalls i molècules. A la naturalesa no trobarem, o poques vegades trobarem els àtoms de forma aïllada, sinó que els trobarem en forma de cristalls i molècules. Els únics àtoms que trobarem aïllats són els dels gasos nobles. Els cristalls els trobarem formant enllaços iònics, covalents o metàl·lics. Els iònics seran els que formaran els àtoms metàl·lics i no metàl·lics, els covalents els no metalls i l'enllaç metàl·lic els metalls. També trobarem enllaços entre no metall i no metall, covalents, però desordenats, formant molècules, és a dir, no formaran una estructura ordenada, com aquest d'aquí. I parlarem també, per últim, de l'enllaç entre molècula i molècula, enllaços intermoleculars. Som-hi!